Què tal, com esteu? Esteu bé? Sí, nosaltres estem aquí una mica xupluc perquè déu-n'hi-do que ha caigut fa una estona i estem amb la Sandra Hunter, que no és la primera vegada que parlem, tu i jo. No, vam parlar a finals de 2019, diria, a Ràdio Mata de Pera. Sí. I des de llavors la teva carrera ha anat en augment, cada cop tens més gent que et segueix i ara estàs presentant un nou treball que és el primer, que és com una trilogia, no? El que editaràs o què? Perquè hi haurà primera part, segona, no? Sí, de moment dues parts. Sí. És el meu disc, el meu primer disc. Sí. I sortirà en dues parts, la primera ja ha sortit. Sí. I a finals d'octubre, si tot va bé, sortirà la segona i... Una tercera, així? No serà com el padrí, no? No, dues. Molt bé. I què tenen en comú i com has decidit això de fer-ho separat d'aquesta manera? Doncs ho vaig decidir perquè és un disc conceptual. I llavors les cançons van explicant una història que es veurà a través dels videoclips i la primera part té com un mood diferent que la segona. La primera és com més fosca, més trista, la segona serà una mica amb més de llum, més alegre. També l'estètica dels videoclips canviarà una mica de primera part a la segona. Llavors, per conceptualitzar una mica cadascuna, he decidit fer-les separades. I tal com ens hem conèixer el 2019, sí. Què ha canviat la teva música? Has seguit amb la teva, amb la mateixa línia? Has volgut experimentar nous sons? Ens agrada molt aquesta primera part, no? A mi m'ha fet pensar una mica a Evanescence, m'ha fet recordar una mica My Immortal, aquelles cançons èpiques, no? Una mica així. No sé, què buscaves tu en aquesta, musicalment en aquest nou treball? Doncs jo buscava, de fet, això d'experimentar ho vaig provar més al principi, no? Que anava ja una mica perduda, tothom deia... que fes això que està més de moda, o fes allò que està més de moda. I jo volia acabar, sempre he volgut acabar en un rotllo així molt Tolkien, de música mig medieval, mig èpica, amb tocs com de música celta, barrejat amb pop, una cosa, un popurrí una mica estrany, però és el que realment m'agrada. Llavors, amb aquest disc he tingut l'oportunitat de començar a treballar en aquest gènere musical i sí, jo crec que clar, ha canviat perquè al principi era la meva música és molt més electrònica, la del principi, i ara és tot molt més orgànic, amb instruments reals, no tant de sintetitzador, no tant electrònic, és més cellos, violins, arpes fins i tot, o sigui, és més tirant, més orgànic, diguem, també. Va ser el confinament que et va canviar i portar tots aquests sons més pausats o ja, tu ja venies així de dintre i ja tenies ganes de provar aquests estils que no són habituals en la música que estem trobant i està molt bé que, hosti, que hi hagi també aquesta oferta, no? Però hi ha molt públic i aquest nínxol de mercat no el tenia cobert ningú, no? És molt cert, molt cert. Jo des del principi sempre havia volgut, de fet, abans de gravar el primer EP amb en Dani Campos, sí. Que és el productor del meu primer EP i també és el productor del disc que he tret ara, sí. Li vaig comentar a Dani, per què no fem alguna cançó així una mica celta? I ell em deia, estàs segura? Perquè això, perquè no t'ho posaran a la ràdio, perquè ja la gent no escolta aquestes coses. Sí. Dic, ja, però és que és el... O sigui, si jo l'escolto, ha d'haver-hi gent que escolta aquestes coses. Potser no la veus, has d'escarbar una mica per trobar-la, però sí, i bé, això... I són aquests seguidors, perquè tens molta gent que et segueix a Twitter, per exemple, a les xarxes, tens un suport, això què és, l'univers Tolkien, que t'ha portat a tenir tota aquesta gent, o què creus que ha estat la clau de tenir tanta gent que et segueix i que li agrada el que fas? Doncs potser sí que ha estat una mica jo... Bé, aquest nou disc sí que estàs inspirat majoritàriament en l'univers Tolkien, sí. Potser una mica Joc de Trons, tot... Nàrnia, sap, tot això, compte de fades, medieval, i jo crec que sí que ha estat precisament això, que no hi ha gairebé ningú que faci aquest tipus de música, i clar, la gent com jo, perquè clar, sempre em diuen el teu fan, el teu ideal de fan, com creus que seria? Jo penso, gent igual que jo, o sigui, que busca gent que faci aquesta música, que es dediqui a aquesta part, no, del món musical que no està gaire extensa, i quan trobes algú que ho fa, dius, ostres, la seguiré. I és com una... A mi potser em ve una mica gran això de representar un grup de gent, però jo crec que va una mica per aquí. Home, potser obres el camí, potser gent que fins al moment no havia
pensat, hòstia, fem això, provem això. Vull dir, sí. no tot acaba amb la ràdio i amb els mitjans de comunicació, no? Ara, afortunadament, la plataforma de streaming, el Boca Orella, tot això fa que molta gent doncs, descobreixi coses que no són els mitjans, no? Exacte, exacte. I si ja està veient algú que no s'atreveix, que li agrada molt aquest tipus de música i no s'atreveix a fer-la perquè no és el que ven, feu-ho perquè aquí teniu un oient. Sí, jo, superfan. La Sandra us escoltarà i vosaltres també, evidentment, l'heu d'escoltar amb ella. Espero que sí, espero que sí. Molt bé, escolta, aquest primer disc, quan el vas confeccionar? Quan el vas fer? Quan el vas crear? Ho has fet durant els últims anys, això? Sí, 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 de fet, la idea em va sorgir a principi de la pandèmia, quan, de fet, jo encara estava promocionant el primer EP, i he trigat, doncs, això, un parell d'anys a construir, gravar, i sí, sí, bé, està trigant bastant perquè, clar, no només depèn de mi, depèn de productors, depèn de No és un moment fer un disc, sí, que la gent es pensa que vas allà, et poses a l'estudi, sí, graves i ja està. I ja està. Sí, sí, no, però al final val la pena, no?, aquesta, haver esperat perquè estigués tot ben fet. I sí, sí, s'ha anat desenvolupant des d'això, dos anys, més o menys. I vas fer els dos treballs, el primer volum i el segon, els vas fer al mateix moment? O el segon vas esperar una mica més? Vaig esperar una mica. Vam fer primer la primera part, i després vam com descansar una mica perquè no ens viciéssim a la temàtica de la part 1, i quan ja estàvem descansats vam començar a treballar en la segona. I en els videoclips, com veurem tot aquest univers? Volies que la gent s'imaginés totes les cançons a través de les imatges, també? Sí, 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 perquè jo, ja et dic, superinspirada en l'univers Tolkien, que clar, Tolkien no va fer només els llibres, o sigui, va crear tot un univers a darrere. Llavors, la meva idea inicial, i de fet encara la meva idea, general, era aquesta, o sigui, fer un disc que cada cançó expliqués un tros d'una mateixa història. Llavors cada cançó tindrà el seu videoclip i cada videoclip funciona. Déu-n'hi-do, quina feinada, no? Sí. I també el pressupost, també, perquè fer videoclips tampoc són 5 euros, és caret. Vull dir, sí, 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 és una inversió, sí, sí, és una inversió, però que al final doncs, això val la pena, perquè jo estic fent el que m'agrada, llavors cada cançó tindrà el seu videoclip, cada videoclip actuarà com un episodi, com si fos una sèrie. Temporada 1, temporada 2 i els capítols. I escolta, per fer els videoclips, les idees dels vídeos i tot són teves? Has tingut suport d'algú més per fer-los? O com, vull dir, surten personatges, actors que van sortint també a cada cançó, diguem-ne, o com ho has fet això? Sí, sí, bé, la idea principal és pròpia, és meva. Sí que he adoptat algun consell, alguna idea d'amics, d'altra gent, però la idea principal és meva i els personatges els he creat jo. Bona feinada, però també molt original, no? Perquè és un disc que és molt més que música, és també imatge, és també la projecció de tot el que expliques, no? En les cançons, la gent també ho pot veure amb imatges, que ara actualment el món és molt d'imatge i per tant crec que ha estat una molt bona idea. Els tens ja tots acabats ja o què? O encara hi ha feina a fer? Encara hi ha feina, El que tinc acabat són les cançons. El primer sí, evidentment, perquè està publicat, sí. Però dels vídeos, què et queda? Dels vídeos encara els vaig fent esglaonats. Llavors ara tinc acabats els de la primera part, em falta l'últim per gravar i clar, tots els de la segona encara no estan gravats. Però la intenció d'anar-los traient, has pensat com ho faràs? Si tipus sèrie, cada setmana un o cada dia un, o faràs que la gent, ai, a veure, com si segueixes una sèrie, no? Que estàs als nervis de veure com continuarà això. La idea és anar-los traient més a més i clar, amb cada videoclip també hi haurà l'oportunitat com d'ensenyar més aquella cançó, la cançó de cada videoclip, sí. I més a més, i llavors l'últim de la primera part sortirà un mes abans que surti la segona part. Molt bé, llavors, molt bé. Més a més, anirà sortint els episodis. Està molt bé, està supercorrat, superpensat això, superestudiat, que em sembla molt bé i superdiferent a tot el que estem veient. I per tant, jo crec que això ja és un punt positiu a favor teu, per tant, crec que funcionarà, no? Per altra banda,
totes aquestes cançons que has fet es podran escoltar en directe? Faràs algun concert o alguna cosa o què? Doncs sí, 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 de fet hi haurà concert de presentació. No puc donar massa informació encara, però... Els artistes són molt pesats. Si el disc surt, o sigui, la segona part i amb la segona part el disc sencer surt a l'octubre, a mitjans de novembre es farà el concert de presentació a Barcelona. Vale, o sigui que faràs gira quan hi hagi tot el disc sencer publicat, eh? No amb aquesta primera part. Ara a l'estiu no tindrem la possibilitat d'escoltar aquestes. No, de moment no. Bueno, la gent tindrà més temps d'anar-se-les aprenent, també. Això sí. I has pensat també la posada en escena que vols fer, si la vols fer molt cinematogràfica també, una mica rotllo els videoclips, i has pensat una mica com vols que siguin els teus concerts? Doncs sí, la veritat és que sí, tinc una mica de guia, d'idea, de fet tinc alguns dibuixos també fets de la decoració, serà molt teatral, no serà només un concert amb banda cantant i llums, hi haurà decorat, hi haurà dinàmica com més teatral i sí, sí, estem, de fet ho estem muntant ara això. Una feinada de por, també, sí. Perquè no només és fer els videoclips, ara és pensar també en els concerts, en els directes, perquè clar, si has d'anar a una sala o una altra, també és un curro anar muntant a cada lloc això, no? Sí, sí, t'has d'endur tot el decorat, sí. Tot el que facis, d'un escenari a un altre escenari, però... Bueno, sentim de fons una remor, deuen ser fans que estan esperant, deuen estar comentant la jugada, sentim de lluny aquí que xerren molt a Sant Cugat del Vallès, estan xerrant molt i estan comentant segurament l'estètica dels videoclips que creuen que veuran i tot això. Escolta, el feedback amb la gent, que com ha estat? Perquè, com dèiem, et segueix molta gent a les xarxes. Què t'han dit amb la primera part aquesta que hem pogut escoltar? Doncs a la gent li està agradant molt el disc. Clar, jo, com que em segueix hi ha gent... com més afí a aquest tema, doncs quan escolten doncs ja els agrada, em diuen que els transporta un món de fantasia, com si estiguessin corrent per un bosc, que realment era el meu objectiu, que se sentissin així. Així que molt, molt contenta també amb la resposta de la gent. Doncs estarem pendents a la segona part, a la tardor, i al concert, i a tots els vídeos que has de fer, que tens una bona feina. Sí. Sí, sí, la veritat és que sí. Doncs Sandra, enhorabona, almenys per la primera part que hem escoltat, que val molt la pena, molt currat, i res, ens veiem aviat. Gràcies. Sí.